Allau de parcs eòlics al territori és l'alerta que posen sobre la taula entitats ecologistes com el GP, que asseguren que diverses empreses promotores, principalment Naturgy, Antiga Gas Natural, o també Green Capital Power, han presentat prop d'una quinzena de projectes. Pel que fa a la demarcació de Tarragona, es preveuen 6 parcs que sumarien la instal·lació de fins a 45 aerogeneradors a la Ribera d'Ebre, el Baix Camp i la Conca de Barberà. També es veuran afectades les comarques de Ponent, a la Segarra i la comarca de l'Anoia. Així es preveuen instal·lar 24 molins a la zona de Tivisa, Ginestà, Moralanova i Garcia, mentre que a Vandellòs en situarien 11 i 8 a l'Ametlla de Mar. Des del GPEC ja estan treballant en la presentació d'al·legacions als projectes. De fet, consideren que les promotores busquen només el seu lucre i lamenten que no es plantegi portar l'energia eòlica a prop de nuclis habitats, estacions de trens, ports i aeroports, espais que creuen que no suposarien un impacte tan greu per als espais naturals i les muntanyes de l'entorn. I estan portant uns parcs eòlics molt grans, però amb una estratègia molt definida, que és fragmentar-los en parcs petits. A Tivissa, Vandellòs i l'Ametlla hi van 4 parcs. D'aquests 4, 3 fan servir la mateixa línia d'evacuació i tenen el mateix promotor, que és Naturgy. Llavors, què fa Naturgy? En comptes de tramitar un parc de 100 megawatts o 120 megawatts, el que fa és tramitar-ne 3 que no arriben als 50. D'aquesta forma, s'estalvia una sèrie de passos a nivell de normativa ambiental, a nivell de tramitació. Des del Departament d'Empresa de la Generalitat apunten que s'ha creat un òrgan que en el termini de 3 mesos validarà si la ubicació dels parcs eòlics és viable. Asseguren que en primera instància s'haurien posat en contacte amb els municipis afectats perquè es pronunciïn.